Sàvia Curema, peu petit, caga en terra i pixes llit. Sàvia Curema, peu gros, caga farina i pixa arròs. Sàvia Curema, l'haurem d'encalçar perquè va a missa sense pentinar. Sàvia Curema, peu petit, tancats la porta i s'endú. Està molt bo, Sàvia! Sí, sí. M'encanta aquesta sobrassada! De qual? No, Sàvia. Aquesta sobrassada és una sobrassada que m'ha fet una amiga, que és una sobrassada vegana. Sí. Una sobrassada que fan amb tomàtic sec i li posen també, me sembla que un poc de meles i un poc de picant. Està boníssima. Com me dius? Que tu feies porquetjades de petita? Oh! Uala! Hola! Bon dia! Com estàs? Feliç dissabte! No me'n recordava que ja era hora de que venguéssiu. Ai, aquest matí m'he despertat amb una gana. Com me dius, Sàvia? Crec que avui Sàvia té moltes ganes de contar-nos coses. Esperau, esperau. En sèrio, Sàvia? Uau! Sàvia me conta que la primera porquetjada a la que va anar era quan ella tenia 5 anys. Oh! Eres molt petita, Sàvia? Ah, i que no va ser aquí, a Menorca. I on va ser? A Menorca! No diguis! Ah! Te van regalar la porquera! Ara ho entenc! La porquera mallorquina! Sàvia me diu que li van regalar quan van a Mallorca, que ja no tenia 5 anys perquè ja tenia un peu de senyora major. No em diguis! Quina passada! Sàvia me diu que resulta que les porqueres se les van inventar fa més de 100 anys a Mallorca. I que hi ha la llegenda de que va ser un senyor que venia d'Eivissa, un senyor eivissenc, que va arribar a Mallorca i les espardenyes que emprava en aquell moment, perquè fa 100 anys no hi havia sabates de plàstic, se li van fer malbé. I llavors se va inventar una sabata amb trossos diferents de colors de lona. I que aquesta és la sabata típica de Mallorca. Una de les sabates típiques. Que xulo! Que guai, Sàvia! Que xulo! És una sabata molt polida. I dius que n'hi ha de molts colors. Que bé! Escolta, Sàvia, i me vols contar les històries de totes les altres sabates que tens? Val? Per exemple... Avam, li demanem a Sàvia que mos conti la història de l'esclop. Què dius? No me diguis! Oh, no! Ostres! Que resulta que te'n vas anar fins a la Xina! Que resulta que Sàvia va fer un viatge de Menorca fins al Japó, on també empren els esclops. I a més, el que va fer és que se'n va anar fins a la Xina
on amb els esclops Chino-Chano anaven a fer cultius de camps d'arròs. Sí, resulta que els esclops els empraven antes per anar al camp, perquè els esclops estan fets tots de fusta, exacte. Qualque vegada heu vist un esclop? Està fet de fusta, perquè antigament el plàstic, aquest que fa tanta brutor a la mà i per tot, no existia. Així que les persones, per no banyar-se els peus quan anaven al camp a fer feina, se posaven els esclops. La veritat és que pesa bastant. Sàvia, jo avui també he duit un esclop, perquè te volia mostrar moltes de les sabates que tinc. El que passa és que aquest esclop no és de fusta. A veure... Mireu! Vale, Sàvia, d'acord. Sí, quan deixi d'emprar aquests esclops, el que faré és que els posaré a reciclar. Perquè, com que són de plàstic, si després els tiren els fems i els tiran després en el vertader, doncs tardarà molt de temps en descomposar-se i podrien contaminar la terra. En canvi, si posam els esclops, que són de plàstic, a una banda on el trituren i després fan una altra cosa, el reaprofitarem, el reciclarem i així tots contents. A veure, Sàvia, quines altres sabates tenim? Ai, Sàvia! Amb aquesta sabata segur que t'ho passes superbé. A veure... Sàvia me conta que li encanta jugar a tenis. Sí, li encanta jugar a tenis i... Que sempre guanyes? No me diguis! Ostres! I vosaltres, que jugueu a algun esport? Us agrada jugar a qualque esport? A jo m'agrada moltíssim jugar a acroyoga. Sí, i faig un munt de tombarelles i me pos cap per amunt i cap per avall i també m'agrada molt jugar a futbol. A tu, quin esport t'agrada? Si vols, mos ho pots contar a les nostres xarxes socials. A les xarxes socials de Cultura i Festes d'Amor o a les xarxes socials dels Geganters d'Amor. I a més, us en recordeu que us havia dit que ja mos podeu enviar tots els dibuixos colorejats de Sàvia Corema. Els dibuixos que tenim també en els mateixos Facebooks que us he dit, o us podeu inventar una Àvia Corema. I a més també us havia encarregat més deures. Us havia dit que, si voleu, podeu enviar estrofes de la cançó de Sàvia Corema. Clar, perquè és molt divertit inventar-se cançons. Que sí, àvia? Així que, per al pròxim dissabte, jo crec que serà el moment de que cantem totes les estrofes que mos envieu. Així que us animo a que us poseu a crear i a inventar. Ai, Sàvia, i jo tenim sa bamba, tenim sa porquera mallorquina, tenim s'esclop, i després queden totes les que hem de llevar encara. Mos queden 4 setmanes per arribar a Setmana Santa. I... a veure... Avam! Ai, que divertit! A veure... abans si sabeu el que és. Aquestes ens coneixeu, que sí? Són molt divertides, les abarques, perquè els fan per tot arreu de Menorca. Això m'encanten. Ai! Què me dius? Que un dia te'n vas anar molt en fora de Menorca. I vas arribar
fins terra ferma, on ja no hi havia terra, envoltada per tot d'aigua com tenim aquí a Menorca, i vas arribar fins a Catalunya. Amb les teves barques només? Amb aquestes barques tan xules! I te van regalar? Veniu, mireu! Li van regalar les espardenyes catalanes! No me diguis, Sàvia, que ballaves sardanes! En sèrio? Te van mostrar ballar sardanes! I com fes? A veure, així, vale? D'acord? I com més m'he de posar? S'agafen les mans, vale? I fan així. Ai, no sé si en sé! Ai, no sé si en sé gaire! Ostres, Sàvia! Que xulo, quantes aventures, no? Que bé! Que divertit! I així que tenim l'espardenya catalana i la barca menorquina. Que dius que tu sorties molt amb barca, Sàvia? Això també m'encanta, anar amb barca! Quan obren les veles i les veles se les endú la corrent de l'aire de la mà i no sent res més, ni motors, ni renous de cotxos, i vas navegant per la mar. Un dia me vaig fer tant en fora de Menorca que me van entrar moltes ganes de tornar i li vaig cantar a Menorca. Jo voldria tornar a Menorca, sa blanca Menorca. Bé, de fet mos vam fer un poc més en fora de cavalleria, però Menorca sabia ben igual. Ai, Sàvia! No me diguis que això és un secret que tu tens. Que m'atraqui? Veniu, que Sàvia mos dirà un secret. Sàvia! Que dius que a tu t'encanta ballar sevillanes? I d'això jo no n'he ballat mai, Sàvia! Ai, que no ho sé fer, Sàvia! Que me dius que ho he fet bé? Ai, no ho sé. Ai, Sàvia! I aquestes sabates de flamenca? Que les van donar quan vas anar a Sevilla, dius? I que vas menjar superbé! Que allà se menja molt bé! Ostres, Sàvia! Que divertit! Quants de viatges que has fet! Això m'encantaria viatjar moltíssim. De fet, jo ja he viatjat un poc, però quan sigui encara més grossa vull viatjar a totes les bandes del món. Quan pugui. Sàvia, i aquesta sabata? Aquesta sabata quina és? La sabata d'espart! Mira, Sàvia! Mira! Jo duc una senà, però aquesta senà no és d'espart, no, és de palma. Sí, tu també en fes de senars. Que bé! Jo, Sàvia, i fiets i fietes, la veritat és que m'encanta fer senars de palma i també sé fer senars d'espart. Sí, amb l'espart tens tots els bris i els has d'ajuntar i fer cames. I de cada cama pots fer tornilles, que es diuen llatra. I de la llatra la pots fer de 3 cames
o de 9, o de 12, o de no sé quantes més. Però pots fer unes coses tan xules. Abans, a Menorca, se'n feia molt d'espart, sobretot espart. Sí, se feien senars, se feien capells, se feien un munt de coses, se feien recipients per poder guardar el menjar. Ara ja no sempre, perquè el plàstic és més ràpid i és més barat i contamina més. Jo sé que hi ha algunes persones aquí a Menorca que encara fan un poc de coses d'espart. No moltes, però jo n'estic aprenent perquè m'agrada molt fer coses amb les mans. I així no mir tanta tablet, ni tant de mòbil, ni tanta tele. Sàvia! Mira, ara que ja m'ho has contat tots els puestos on has anat, anem a cridar la xaranga? Molt bé, idò, preparats i preparades. Comptarem fins a 3 i mos prepararem per cantar la cançó de Sàvia Kurema i per ballar un poquet, sí? Preparats, preparades? I 1, 2 i 3! Benvinguts, banda! Com esteu? Que bé, que fantàstic! Estem aquí un altre dissabte, el quart dissabte ja! Que bé! Idò, esteu preparats i preparades per tocar la cançó de Sàvia Kurema? Sí! Que bé! Vosaltres a casa vostra esteu preparats i preparades? Molt bé! Idò, cantarem fins a la 5a estrofa! Sàvia, preparada? Molt bé! Idò! Sàvia Kurema, peu petit, caga en terra i pixes nit. Sàvia Kurema, peu gros, caga farina i pixa arròs. Sàvia Kurema, l'haurem d'encalçar perquè va a missa sense pentinar. Sàvia Kurema, volta dins món, i a fiets i fietes fa un regiró. Molt bé, un aplaudiment ben fort des de casa. A veure que no m'ho sent. Aplaudiu fort, fort, fort! Fort, a veure, més fort! Així, molt bé! Bueno, com us heu memoritzat les estrofes, Que bé! Sàvia, tenen molt bona memòria aquestes fietes i aquests fiets. Que bé! Idò, xerrant de bona memòria, ara què tocava? Ah, claro! Ses estàtues! Molt bé, idò, preparats i preparades des de casa vostra per quedar-vos més congelats que el gel del Pol Nord? Tenint en compte que s'està fonent un poquet, però congelats com el Pol Nord! Sí? Banda, quina cançó us teniu preparada per avui? Un mix. Un mix! Toma ja! Menorca Kurema Mix! I començam quan vosaltres vulgueu! No podeu moure ni un pèl de saber.
tinc una idea. La propera vegada que la música s'aturi, haurem d'anar a seure en terra. Sí, si ara esteu drets des de ca vostra, vos podeu alçar i quan s'aturi la música, tothom a seure en terra corrents! Vosaltres podríeu seure en terra, banda? Un poquet complicat, no? Bueno, vos ho imagineu, vale? Vinga, preparats i preparades? Quan vulgueu. Ai, en terra, en terra, en terra! Molt bé, sàvia! Ben en terra. Ui, que bé, que bé, que bé. I d'ara, quan torni a aturar la música, haurem de fer un vot. El vot més alt que hagueu fet mai en la vostra vida. Vale? Quan vulgueu, banda. I amunt! Quin vot més alt! A veure, abans si ho faig des d'aquí. I per acabar, la darrera vegada que aturem la música, li farem una abraçada a qualcú que tinguem a prop, d'acord? Si és qualcú que no viu amb nosaltres, li farem una abraçada a la distància. Així. Inclús, estic pensant que també pot servir per qualcú que visqui molt en fora. I així jo me concentro, i li faig una abraçada i penso en aquella persona. I tal vegada la rep. O no, sàvia? I si teniu qualcú que viu amb vosaltres, perquè si sou fiets i fietes petites, supos que vivireu amb qualcú, perquè si no, tal vegada és un mal de fer per anar a escola, fer net la roba i aquestes coses, fer-se esberenar, no? Així que podeu aprofitar i fer-vos una superabraçada a qui visqui amb vosaltres, els germans, les germanes, papà, la mamà, el conco, l'avi, sàvia, el canet, el moixet o el hàmster. Vale? Preparats i preparades per fer la darrera aturada de totes? Quan vulgueu, banda! Molt bé, i una abraçada ben grossa, sàvia! Que bé! I una abraçada també per vosaltres! A veure, una abraçada a qualcú que tingueu a prop vostre! Així! Molt bé! I els de la banda també us podeu abraçar si voleu a la distància! Agafeu els braços i us abraçeu així! Ai, com que ara no mos podem tocar, ets segur que no estrujarem a ningú. Ai, que bé, banda, m'ha agradat molt! I ara cridarem a un geganter perquè agafi el peu i tots nosaltres haurem d'estirar i ajudar, d'acord? Molt bé. A veure, farem un pot d'ordre, sàvia, farem un pot d'ordre. Així. Molt bé. 1, 2, 3 i ara toca la sisena sabata. I que no, que toca la quarta! Molt bé. Vols venir? Bon dia, endavant! Hola, com estàs? Bé. Mos dius el teu nom? Josep. Molt de gust, Josep, jo som de Purpurina. Encantada. Com estàs? Molt bé. És el quart dissabte que venim a llevar la sabata, Sí. Que guai! És tan divertit! I avui, entre quines dues sabates han hagut d'elegir els fiets i les fietes durant tota la setmana? Quines sabates podíem llevar? Te'n recordes? Quines dues eren? A veure... Ah, la flamenca i la sabata d'espart! Quins nervis! Quina sabata serà? Això sí, molt important. Si no ha sortit la sabata que vosaltres heu votat, no passa res. A vegades a la vida les coses surten com nosaltres volem i a vegades no, i tal vegada és per millor.
Molt bé, i de... Banda, mos ajudeu amb un poquet de música, lo darrer, per agafar força? Sí? Molt bé! Quan vulgueu, preparats des de casa per preparar els braços, les cames i la ment. Molt bé, Josep! Molt bé! Vale! Quina ama a treure! Ai, quina sabata serà! A veure! Ai, Josep, a veure quina sabata serà! La que tu diguis que ha sortit botada! Avam, tancaré els ulls per no saber quina és i estiram, jo t'ajudo a estirar amb els ulls tancats. Ai, mesquineta sàvia, que es quedarà sense un peu. I estiram des de casa, estiram. Estiram ben fort. Ostres, l'espardenya! Que bé, Josep! Me la dones? Ai. Bueno, te la pots quedar una estona si vols. Gràcies! Josep, molt de gust! Mos veiem un altre dia! Vale! Adéu, fins dissabte que ve! Guarda! Ostres! Aquesta sabata està ben forta i ben tensada! Per fer aquesta sabata d'espart segur que tenien uns músculs a les mans molt grossos perquè és una sabata molt grossa i han hagut de fer moltes voltes de llatra. Us veiem dissabte que ve! Adéu, guapa! Que bé, sàvia! Una altra sabata llevada! Que bé! Ja duim 4 sabates llevades! Bonic! I ara què mos falta? Mos falta posar un poquet d'aigua amb sucre. Mireu! Han sortit els primers caramelos! Uala! Carameler, ets supermàgic! Que guai! A veure, ja tenim l'aigua amb sucre preparada! Tal vegada vosaltres que vostre també ho esteu fent, així que és el moment de regar el nostre carameler. I abans del pròxim dissabte encara tenim més regals i més carameler. Fins dissabte que ve!